Enguany ens tornem a reunir per celebrar un nou Sitges en Vers. Ja van 3 amb aquest. I ho he d'agrair a la regidoria de Cultura, a la Mireia Rosell, la Teresa, tot l'equip d'allà. Moltes gràcies de permetre'ns celebrar aquest acte tan maco. Aquest any, com altres anys, anirà dedicat a algú. Serà un petit homenatge a la Montserrat Abelló, que ens va deixar l'any passat, pocs anys de ser centenària, i farem un petit homenatge amb ella, i al final el poema que recitem tots junts serà un poema d'ella que va dedicar a Virginia Woolf. Per fer un petit idea, ja sé que és molt coneguda, però hi ha alguns experts en Montserrat Abelló i us llegiré el que pensaven aquestes persones d'ella, i així en tenim una idea més clara. Per exemple, en Joan Oliver ens deia: ara sap que la vida ja era així abans d'ella, i això li permet acceptar bé que sense conformismes les coses, ser alhora crítica i positiva amb ella mateixa, amb els seus, amb la societat. Maria Mercè Marçal al seu torn deia: Montserrat Abelló és com si tota la seva poesia fos essencialment una llarga i aferrissada lluita contra el silenci. Aquest silenci que plana com una llosa sobre tantes experiències anònimes. També tenim l'opinió d'Olga Xirinacs, molt amiga també de la Montserrat, i deia: no disposem d'altra cosa que el cos com a punt de referència. El cos és la nostra realitat i potser imatge i semblança d'altres realitats llunyanes. La riquesa del món interior s'imposa a l'erma realitat que ell ens comunicava. Sempre hi ha el lloc de la tendresa. Els seus llibres de poemes, sovint breus, incisius i preciosos, amb els quals Abelló vol demostrar que des del silenci volgut, triat, es pot fer sentir sobre el silenci imposat i hostil d'actituds determinades. Encara un parell més d'opinions. Vicenç Llorca ens deia d'ella: sota la placidesa aparent de la quotidianitat crema el foc de la vida i el dolor. L'aparent victòria del silenci queda frenada per la redempció que porta la veu. La veu, malgrat tot, s'alça com l'única confiança de l'home davant la realitat i l'amor, i per tant la salvació, vet aquí l'esperança. I per últim, David Castillo ens deia: no vol aportar res de nou, només qüestionant-se coses, oferint-ne l'essència, i ho fa sense perfeccionismes ni preciosismes gratuïts. Transmet i comunica, no pretén ser evident. Submergida en la foscor, la poesia és una llum resplendent que condiciona la vida, entesa com a creativitat. Diu tot el que ha de dir i ens convenç. Diríem que un dels trets de la Montserrat és que fa l'efecte com si el seu univers poètic hagués cristal·litzat abans de començar a ser escrit. I després, durant tota una vida, durant més de 35 anys, l'hagués anat desgranant i materialitzant en paraules. La poesia de la Montserrat troba una subtilitat en la delicadesa, en la proximitat, les arrels més riques. És una poesia sentida amb l'oïda, tant com des dels sentiments. És una poesia de combat, però des de les paraules menudes i les realitats petites. Vet aquí la força de la fragilitat. Bé, això és un lleuger idea de qui era aquesta gran poetesa, la nostra Montserrat Abelló. I ara ja donem pas als Sitges en Vers, agraint a tots els participants. Primera poetesa, serà per ordre alfabètic: Magda Altavella. Segon, August Bové, Eduard Herman, Dolors Juan, Ferran Martínez, Xavier Miret, Blanca de Nicolàs, Vinyet Panyella, Àngels Parés, Rosa Maria Puig, Mireia Rosell, Anna Rodà i Marta Sánchez. Doncs, Magda, el teu torn.
Hola, bona tarda. Obrirem doncs aquest recital, que això de... Em passa com quan era petita a l'escola, que això de ser el cognom Amà sempre em tocava dir la primera de la lliçó, i sembla que no, fa com imposa una mica. He regirat calaixos. He rellegit poemes escrits enllà del temps. Alguns quasi oblidats. He pogut constatar rerefons de tristesa, pluja de sentiments, paraules pigallades, actes notarials de fracàs, d'impotència, a plena consciència de veure passar els anys. Els he desestimat. No casen amb l'intens brugiment de la gent, amb la remor del mar. Avui toca lloar la diada, la gesta del valent cavaller, un càntic obligat. Cal posar a l'abast de cada mà oberta el rol de la tendresa, la rosa cultivada, llibres publicitats reblets d'experiències. Ens cal tocar paper, poder passar les pàgines. En el món virtual en què hom viu immers, colliver de la tècnica, em complau abocar, d'aturar-me, xerrar, contemplar les donzelles àvides de conèixer qui les acollirà, posar la clau al pany, feliçment satisfeta d'haver compartit versos i el sol d'aquesta tarda. No he pogut resistir-me a portar un poema que de fet el llegeixo cada any. Mira, trobo, si no el llegeixo penso que em falta alguna cosa, no? I aquest diu precisament, veureu que parla de tristesa, no? Una tristesa relativa, perquè les roses és una cosa alegre que tothom la regala amb molta il·lusió, però a vegades te la donen d'una manera en què no estàs tu per rebre roses, i en aquell moment em va passar això, no? Primer parla de que ja hi ha una incomunicació prèvia i és una queixa, no? Dius que em queixo en va, que no cal conversa. Parlem com veïns dins de l'ascensor, just per passar full. Compartim la llar, els guanys, les despeses, també el cobrellit, quan crida molt fort la mare natura. Caldria parlar dels nostres projectes i de la rutina, aranya peluda que no es mou del sostre. Cada 23 d'abril en tallaves una rosa, l'alliberaves d'espines, l'embolcallaves d'amor. Et guanyaves els meus llavis i uns petons avergonyits. Dia a dia es va assecar el nostre roser florit. La nit ha cantat les 12. Per tapar els ulls al despit deixaràs anar una rosa tenyida de compromís. Ens besarem a la galta i ens anirem a dormir. Tu a la primera estança, jo al fons del passadís. Moltes gràcies. Bona tarda. Hi ha un les ruïnes d'un temple grec que s'han fet un lloc a la literatura catalana gràcies a l'esplèndida elegia que Carles Riba els va dedicar, que comença dient: Súnion, abocaré el teu nom amb un crit d'alegria. Aquest sonet es diu Súnion. Dalt del penyal, sirena de l'Egeu, cantes lleós al pare Posidó, que et protegeix des del pèlag pregon. Els navegants que t'alaien al cap, omples els ulls amb les clarors de casa. Els mariners, preuada xenya blanca, diuen de tu, pels ports i les tavernes, d'aquesta mar, que no n'hi ha de més belles. El teu renom s'estén de costa a costa, fins terra endins, endut pels quatre vents. És per això que en els temps de maror esdevens far, la llum de l'esperança, i que hem après, els fills de l'altra riba, a dir el teu nom i a abocar-te de lluny. Hola, bona tarda, feliç Sant Jordi a tothom. He triat dos poemes de dos autors surrealistes, el Guillaume Apollinaire i l'André Breton. Són dues traduccions, la primera del Marià Vilan Gómez i la segona del Jaume Parramon. La primera es diu Oceà de terra. He construït una casa enmig de l'oceà.
Les seves finestres són els rius que envessen dels ulls. Els pops formiguegen arreu on s'aguanten les muralles. Escolteu batre el seu triple cor i topar el seu bec als vidres. Casa humida, casa ardent, temps veloç, temps que canta. Els avions ponen els ous. Compte hom va tirar l'àncora. Compte la tinta que hom tira. Ja n'hi hauria prou que vinguéssiu del cel. El lligabosc del cel s'enfila. Els pops terrestres palpiten. I a més, som tants a ser els nostres propis fossers. Pàl·lids pops de les zones cretoses, o pops de becs pàl·lids. Entorn de la casa hi ha aquest oceà que coneixes i que no descansa mai. El segon es diu Sobreseïment, és el de l'André Breton. Art dels dies, art de les nits. La balança de les ferides que s'anomena perdona. Balança vermella i sensible al pes d'un vol d'ocell. Quan les amazones de coll de neu, les mans buides, empenyen els seus carros de vapor sobre els prats. Aquesta balança, sense parar, enfollida la veig. Veig libis de bones maneres, que torna de l'estany lligat al meu cor. Les rodes del somni fascinen les esplèndides vies, que s'aixequen molt altes sobre les conquilles dels seus vestits. I l'estupefacció rebota d'ací d'allà sobre el mar. Ves, aurora estimada, no oblidis res de la meva vida. Agafa aquestes roses que s'enfilen al pou dels miralls, agafa l'aleteig de totes les pestanyes, agafa fins i tot els fils que sostenen el pas dels funàmbuls i les gotes d'aigua. Art dels dies, art de les nits. Soc a la finestra, ben lluny, en una ciutat plena d'esgarrifances. A fora, uns homes amb barret de clac se succeeixen a intervals regulars, igual que les pluges que m'agradaven quan feia tan bon temps. La còlera de Déu és el nom d'un cabaret on ahir vaig entrar. És escrit sobre el frontispici blanc amb lletres més pàl·lides. Però les dones mariners que s'escolen per a darrere els vidres són massa felices per ser porugues. Aquí mai no hi ha cossos, sempre l'assassinat sense proves. Mai el cel, sempre el silenci. Mai la llibertat, sinó per la llibertat. Moltes gràcies i bona tarda. He triat 2 poemes per avui. Un és... gràcies. Homenatge als llibres. Sant Jordi és el pregoner de la gran festa dels llibres. Les lletres s'han escampat per tot com a pluja fina i l'aire les va juntant fent paraules, serpentines que les mou i les va lligant per arribar a ser escrites. Llavors, les pàgines voleiaran com barrets de paper de diari fins a posar-nos-les al cap per esbrinar-li les frases. I esdevindran al final una història de fets màgics. Recupero aquest poema que és clàssic de la Diada i em fa il·lusió repetir-lo. Dalt del seu corser, Sant Jordi avança. Va venir de lluny la llança ensagnada de matar el drac i la testa a l'aire. Fou gravat en pell i esculpit en marbre i el seu vell esguard enamorar dames. És capdavanter de la lluita ingrata. Un menut ésser contra una muntanya, un minso ocell contra una gran àliga, una pedra lleu contra una muralla o un petit país contra una gran pàtria. Dalt del seu corser, Sant Jordi avança. Si va vèncer ahir el cavaller amb malles, avui hi ha també qui lluita i es desgasta en combats desiguals per matar l'aranya. Potser encara queden dracs dempeus, potes en l'aire, que queixalen els peus i espanten les mirades. Per fer pinya amb uns quants, que la Catalunya guarden, encara, dalt del seu corser, Sant Jordi avança.
Permeteu-me la llicència que com a historiador que soc hagi remenat entre llibres vells, antics, vaja, per buscar una poesia que contrastarà i que complementarà l'estil de les que molt probablement haureu triat vosaltres. Concretament llegiré un fragment de La nova musa, de Víctor Balaguer, datada 1864 i dedicada al metge i poeta lleidatà, mantenidor dels Jocs Florals, Lluís Roca i Florejacs. El segle és de lluita. Lluiteu, doncs, poetes, ensems soldats i apòstols. S'han acabat el temps de fer tan sols joguines i airoses cançonetes per passar els dies als peus de les ninetes recitant, llagrimosos, poesies innocents. Podem entretenir-nos en escoltar rondalles quan ja el vapor creua de l'un a l'altre extrem, quan la idea és el ferro que guanya batalles i el fil que parla porta sense límits i sense valles d'un cap de món a l'altre al llamp del pensament. Doneu-me la poesia que amb música sonora fa batre tots els polsos i fa bullir el cor, que d'inspiració Santa Madriu engendradora passeja resplendent sa llum enlluernadora pels espais sense límits dels amples horitzons. Doneu-me la poesia font pura d'alegries, que en èxtasi les ànimes eleva a l'infinit, que és un ressò de dolços, eterns, gloriosos dies, i espais obre al poeta i al geni noves vies, i forces per la lluita dona a l'esperit. Que viu en regions pures d'atmosferes serenes enmig de besllums màgiques de brillantats colors, que deslliurant la pensa fa trossos ses cadenes i té, consol suprem de les més altes penes, fe per totes les creences i amor per tots els cors. Que sol d'argent, lluminària i encesa cavallera, a doll sa llum vessa per les regions dels cels, i flamejants esteles sembrant va en sa carrera, de son foc llançant guspires, i d'esfera en esfera passeja triomfadora el carro del progrés. Salut, salut, poesia, estela diamantina, que avui als pobles mostres la via del progrés. Com enmig de tenebres, llum dolça i peregrina, l'estel de les llegendes amb sa claror divina als reis d'Orient mostrava la via de Betlem. Per tu, avui del poeta n'és la missió sagrada, que és soldat d'una idea de caritat i amor, i és sacerdot d'un temple, d'un dogma, d'un Déu i un ara, que com doctrina santa no és conegut encara, més que el George Satança encausarà per tots. És regeneradora la poesia innoble quan contra el tirà indigne defensa l'oprimit, quan el virtuós exalça i menysprea l'innoble. La causa del poeta és avui la del poble. El braç avui no és força, la força és l'esperit. Avui Déu al poeta alçar cants de victòria, perquè radiant ja brilla la civilització. Aquell que millor canti la fe, la pàtria història, el progrés i la indústria, la llibertat, la glòria, aquell entre els poetes, aquell serà el millor. Gràcies. Bé, hi ha dies per tot, hi ha llibres per tot, i aquest és un llibre per tal dia com avui, perquè es titula 23 roses per Sant Jordi i és una antologia de poemes que van precisament de roses, d'una manera o altra. Jo llegiré un poema que els que heu vist aquella pel·lícula de Hannah i les seves germanes, del Woody Allen, recordareu, perquè és aquell poema que el Michael Caine recita amb una veu molt potent i molt suau a la noia de la qual està enamorat. El poema no porta títol i és aquell que acaba dient ningú, ni tan sols la pluja té les mans tan petites. Jo el llegiré en català, en traducció del Marià Manent, perquè el seu autor és un nord-americà que és el poeta E.E. Cummings. En un indret on no he passat mai, joiosament més enllà de cap cosa viscuda, serven tus ulls llur silenci. En el teu gest més frèvol hi ha coses que em tanquen, o que jo no puc tocar perquè som massa a la vora. La teva mirada més lleu fàcilment m'obriria encara que tot jo m'hagués clos com els dits de la mà.
Tu m'obre sempre, pètal per pètal, com la primavera, amb hàbils dits, amb misteri, obre la primera rosa. O si el teu desig és cloure'm, tot jo, tota ma vida se'm clou bellament, prestament, com quan al cor d'aquella flor s'imagina la neu caient amb gran cura damunt de tota cosa. Res que el món poguéssim percebre no iguala el poder de la teva frebolesa. La seva substància se m'endú amb el color dels seus diversos països, aclarint la mort i el per sempre a cada respir. No sé per què hi ha en tu com de coses que es tanquen i s'obren, però prou he capit, cor endins, que la veu dels teus ulls és més pregona que totes les roses. Ningú, ni la pluja mateixa, té les mans tan petites. Jo enguany no he triat cap poema, sinó que he triat uns textos en relació als dos homenatges que aquest 2015 celebrem a Catalunya. El primer és un homenatge a les biblioteques públiques de Catalunya. Fa 100 anys que la Mancomunitat de Catalunya va tirar endavant el projecte i vull dedicar la lectura a les bibliotecàries del meu poble i sobretot aquí a la Marta, però sobretot a la meva veïna, la Lolita Miravent, i a la Maria Saborit, que ens han llegat el testimoni i la prestança que tenen les nostres biblioteques. Havia pensat de llegir un fragment del glossari, que si algú vol llegir-lo, doncs el 2014 parla de les biblioteques, però al final m'he decantat per dues cites que vaig recollir l'altre dia a l'exposició magnífica del Palau Robert de Barcelona, de dues persones que estan directament implicades amb la biblioteca. La primera cita és precisament de l'ideòleg que va tirar endavant el projecte, en Jordi Rubió i Balaguer, de l'any 31, i això ens fa pensar molt, no? Una heretat centenària que encara avui dona un servei als municipis. I diu el següent: i no faltarà temps a venir qui faci l'elogi d'allò que no és cap secret per als qui, per amor o per deure i amor alhora, segueixen avui de prop la vida de les biblioteques nostres, la fidelitat vocacional del personal que en té cura. I la segona cita de biblioteques, en aquest cas és de l'Aurora Díaz Plaja, que va ser bibliotecària, i aquesta cita és de l'any 1982. I ens deia això, diu: com a bibliotecària, en gairebé mig segle de vida professional, he de confessar que el mestratge del senyor Rubió ha estat el millor estimulant per a fer la feina conscient i amb il·lusió. I amb il·lusió i consciència és el que fan les nostres bibliotecàries. En aquest cas és un fragment d'una de les cròniques catalanes, la crònica de Ramon Muntaner, que també celebra el seu aniversari, i que he triat un fragment de la conquesta de Múrcia, en el qual en Ramon Muntaner s'enorgulleix del fet d'utilitzar com a instrument de comunicació aquesta llengua nostra. I diu el següent, diu: e com la dita ciutat ac presa, poblar-la tota de catalans, i així mateix Oriola e Elx, e Alacant e Guardamar, Cartagènia en los altres llocs, sí que siat cert que tots aquells que en la dita ciutat de Múrcia, en los davant dits llocs, són vers catalans, e parlen de vell catalanesc del món, e són tots bons d'armes e de tots fets. E pot hom bé dir que aquells és dels graciosos regnes del món, que en veritat vos dic que entre tots lo món jo ne altre no pot saber que dues províncies sien millors ne pus gracioses de totes coses, com són la regna de València i la regna de Múrcia. Bé, moltes gràcies. Bé, anem avançant. Veig que esteu donant un nivell fantàstic com cada any als participants, i els que continuen no ens decebran pas.
I aquesta vegada faré un de collita pròpia, que és de les meves notes, que no m'atreveixo a dir poema, i un altre d'Agustí Bartra, que es titula El dia. Començo pel meu, que es titula Precipici. M'aboco al precipici interior, caient dins el buit immens dels ulls closos. Espai sec, intangible, comú. Potser una mà, un alè. Qui més habita aquest lloc? L'aigua vessa borbollons, fins a cobrir-me. Sons guturals. Els peus s'alcen de terra. Suro per camins de lluna salats, de mar fosca. Lleugeresa d'esperit. La gravetat m'empeny, amunt, amunt, lliure de la feixuga matèria. I aquest d'Agustí Bartra, El dia. Agustí Bartra va néixer el 1906 a Barcelona i morir a Terrassa el 1982, com a data. I quan arribarà el dia que esperem, forjat en la nit llarga de la boca cosida, el nostre crit de joia s'alçaran les muntanyes i les aigües del mar ballaran la sardana. El vent i la meva ànima, abraçats en la llum, faran un sol ocell d'ales noves immenses que, volant amb el giscle de tot el nostre poble, obrirà l'avantguarda del cel sense tempesta. Oh, quan arribarà el dia que esperem, de tiges federades de sota un sol unànime, arriarem les ombres dels anys i de la lluita, i el so de les campanes rodolarà per l'herba. I no hi haurà repòs en les tasques diurnes d'assegurar el futur i el pes de la collita. Posaré el meu taló sobre la cançó antiga i adreçaré més dolls de vers l'home auroral. Enterrarem la pedra del malastre i del dol. Soleia teixirà potser el seu vel de núvia i les albes seran cabellera i espiga. I dempeus, els camins aplaudiran les branques. Oh, quan arribarà el dia que esperem? Si cal, m'obriré el pit i m'arrencaré el cor per fer-ne un verd timbal i convocar les ales. El silenci granat, les precursores marxes. Gràcies. Bona tarda a tots i bon Sant Jordi a tothom. Jo recitaré uns poemes del Francesc Garriga, un poeta que ens ha deixat recentment ara al febrer del 2015. El Francesc Garriga, tot i haver mort als 82 anys, i podríem dir que s'ha fet sobretot més conegut al llarg de la seva decadència, podríem dir que és el poeta dels joves poetes, el que ha inspirat a moltes joves promeses de la poesia. A més, personalment, més emotiu pel fet de la seva vinculació en el món de la docència. I dic això perquè, com sabeu, arrel dels fets que van haver-hi recentment a l'Institut Joan Fuster, vaig pensar en Francesc Garriga quin poema segurament llegiria arrel d'aquesta desgràcia. I crec que possiblement llegiria aquest. Diu, darrere la finestra: l'infant jugava amb el no-res. El temps vingué de cop i trastocà les fites. Per què hem fugit dels jocs, el nucli immòbil dels temors? De què? De qui? De quan la fuga? Avui el vell segela els finestrons i tem la llum. Darrere la finestra mesura els goig i escura el temps en el sopar dels dies. De Francesc Garriga també llegiré un poema d'amor. Si vens amor no hi soc. Si vens amor no hi soc. Sobre els fogons hi trobaràs les restes d'un silenci mal cuinat. Després, distreu el cos pel meu estudi. La teva llum aclarirà les ombres
de totes les mentides que dormiten damunt la meva taula. Sabré trobar-hi el meu retorn. Quan marxis, tanca la porta sense fer soroll. I per acabar, us llegiré un poema inèdit que de fet és el que portava la seva esquela. Deia: no hi hem pogut fer res. Irreverents, les hores ens han passat per sobre. Gràcies. Bona tarda i bona diada de Sant Jordi. Jo també enguany m'adhereixo en el centenari de les biblioteques perquè en els seus inicis van ser durs i he recopilat un petit fragment d'una cançó de la Joana Raspall que cantava a les seves companyes les bibliotecàries, que deia: el camí no serà gens pesat quan es té la pau al cor. La cançó s'enlaira sola, tota tasca sembla lleu i a tots els caminals hi ha roses. Quan els cors són plens d'amor, la cançó s'enlaira sola. Jo també m'adhereixo i llavors he escrit un petit poema de la meva experiència amb les biblioteques. Nit de submissió i dictadura, hàbit encerclat sense sortida, en si humà més que tècnic especialista. Com llamp enmig de la tormenta, es feu la llum i conegué el dia, trepitjant per primer cop la biblioteca. Bocabadada, rodejada d'art i fusta noble, de dalt a baix de l'àmplia estança, nau gòtica i civil, virtuosa, silenciosa, sublim, desenes de calaixets encastats a mida m'oferien altruistes a l'instant, milers de títols i ressenyes per tenir a les mans més d'un llibre. Poder llegir lliurement, escollir a consciència, alimentar la ment que insaciable se'm revelava en l'esclat del primer crit adolescent. Projecció de Martí l'Humà, antic hospital Santa Creu de Barcelona, lloc d'empara i de cura, esdevingué institució d'alta cultura gràcies a l'impuls d'Eugeni d'Ors i de seguit Jordi Rubió, que la reconvertí per als lectors amb l'ajut, feina callada, la de les bibliotecàries, tasca laboriosa, suma d'esforç, patrimoni social de gran valua, del que n'he estat beneficiada, 45 anys d'excels tresor. Biblioteca, segona residència, m'ha instruït a mi mateixa, coneixent l'entorn que m'envolta, discernint pròpies experiències, resolent dubtes, m'ha estimulat la recerca, m'ha bressolat el saber, tenint a l'abast incunables d'interès, quietud, soledat, i un gran equip de persones que han atès amb cortesia el meu mandat. Un llibre, un full, un llapis, és part de l'equipatge. Companys inseparables que avui en el viatge és perfum de rosa que s'expandeix als quatre vents i jo encens fre, preservem les biblioteques. Feliç centenari. Moltes gràcies. Tarda. He triat 3 poemes carregats de roses. El primer, Penyora d'amor, d'en Salvat Papaseit, i els altres 2 de la Maria Antònia Salvà, 4 coses i una rosa. Penyora d'amor, penyora, si tu em besaves, amor, jo et donaria una rosa. No fora mesquí de res, penyora d'amor, penyora. O bé et donaria el bes, o et donaria una taronja, una ametlla, o bé l'esqueix d'una clavellina nova. No fora mesquí de res, penyora d'amor, penyora. O la flor del cirerer, o el llesamí, o bé la lluerna que hagués pogut descobrir la nostra abraçada estreta. No fora mesquí de res, penyora d'amor,
Penyora, jo em donaria teu i tu em donaries tota. I si tu em besaves, amor, jo et donaria una rosa. M'avelleixen 4 coses. Qui prou les sabrà lloar? El sol que va de les roses, l'aigua que les fa brostar, la rosada que les mulla i el vent que les esfulla per no veure-les secar. Sant Jordi, santa diada del passat i l'avenir, fe i pàtria nostrada, del meu cor fa sobreeixir. Oh, la vella matinada, quina joia d'acollir, una rosa perlejada, una rosa a mig obrir. Bona tarda, gràcies. En primer lloc volia agrair a l'Anna i a l'Àngels les paraules tan maques s'han tingut amb el món de les biblioteques. Gràcies a les dues. Llegiré 3 poemes, un dedicat als nens i nenes, és d'una poeta que es diu Lola Casas, i ella es dedica a això, a escriure poemes per nens i nenes, i el volia llegir i també dedicar-lo a tots els que han estat passejant avui per aquí, fent feina a les escoles, perquè és la llavor de continuar amb aquesta festa i amb el món de la literatura. És un poema dedicat al drac. Els contes i les llegendes em deixen molt malament, dient que menjo princeses i tota mena de gent. Jo sóc una bona bèstia, m'agrada moltíssim llegir, passejar per la muntanya i quan arriba la nit, dormir tranquil i feliç acotxadet al meu llit. Si trobeu el bon Sant Jordi, feu-me un favor, sisplau. Digueu-li que sóc pacífic, que no tinc res de babau i que m'agradaria viure relaxat i amb molta pau. Gràcies. Els altres 2 els he triat d'un llibre de l'Estel Soler, i és un llibre petit, però que m'agrada molt també com a objecte. Els que em coneixen saben que em fixo en les il·lustracions, i aquest està ple d'il·lustracions molt boniques de la Paula Bonet, i fan un conjunt que m'ha agradat molt. El primer poema es diu Poema de la cuina. Ell em diu, et toca endreçar la cuina, i jo li dic, ara no puc, faig un poema. I deixo a mig néixer les altres paraules, les que podrien haver estat, les que podrien haver parlat del fred que sembla que no arriba. No per endreçar la cuina, sinó per reescriure el poema i fer-ne un que parli de tu i de mi, del més quotidià de les nostres nits, de quan em toca rentar els plats perquè tu has fet el sopar. Persegueixo les lletres que s'escapen i tu, entenent aquesta urgència dels meus dits sobre el teclat, finalment acabes endreçant la cuina mentre jo faig el poema. M'agrada quan la poesia ho justifica tot. I l'últim es diu Pedra, paper o tisora, també de l'Estel Soler. No sé si trucar-te o oblidar-te, si entendre't o esperar que m'entenguis a mi, si plorar o riure, si revòlver o flors de bac, si buscar la clau o rebentar el pany, si entrar o quedar-me esperant, si calces o tanga, si t'enyoro o t'ignoro, si cafè o tallat, si trufó o godard, si tornar o no tornar, si escoltar el cor o el cap, si una nit tota sola o una nit en societat, si ratlles o quadres, si pedra, paper o tisora, si un vers més o punt final. Bé, arribem al final. Penso que han donat molt la talla, cada any això... Ens arriba... Blanca, pots fer-ho? Blanca, pots recitar? Bueno, segur? No, passa. Home, tenim temps. La Blanca acaba d'arribar, que arriba una mica tard, la fem passar. És que tinc de treballar també. Bona tarda, 5 minuts. No, menys encara. Bueno, com ja sapigueu,
Jo encara sóc a l'edat mitjana perquè aprendre una llengua no és tan sols gramàtica i verbs. S'ha d'anar dels orígens cap al present, gaudint i avançant amb el camí recorregut per la llengua que aprenem, acompanyant el seu desenvolupament. La poesia trobadoresca, l'alba, és un dels gèneres poètics d'aquesta època. Era un poema amorós que expressava l'enuig dels amants que havien de separar-se després de passar junts la nit. També hi intervenia en aquesta composició el guaita, fidel i lleial company del cavaller que vigilava que els amants no fossin sorpresos pel gelós, marit de la dama, i els avisava de matinada quan s'havien de separar. És d'autor anònim, expressa delicadament les sensacions dels cavallers i de la dama abans de separar-se. Quan el rossinyol refila, ens aparella de nit i de dia, jo estic amb ma vella amiga sota la flor, fins que el guaita de la torre crida, amants, a llevar-se, que jo veig l'alba i el clar dia. Gràcies i molt. Doncs encara ha arribat a temps, la perdonem per aquesta vegada, no anirà al racó, castigada. Bé, arribem al final. Moltes gràcies a tothom que està aquí i ara, doncs, l'homenatge a la Montserrat Abelló. Llegirem tots junts aquest poema, que és del llibre Paraules no dites, dedicat a Virginia Woolf. I la Marta Sánchez, que com heu vist és una gran rapsoda, ens dirigirà una mica perquè anem una mica al mateix to. Moltes gràcies a tots i fins l'any que ve, bon Sant Jordi, de molts llibres. Hi ha el meu llibre avui, que me'n descuidava. Si no teniu llibre, després estic a signar de Miami a Sitges l'últim viatge. Em trobareu allà a la taula. Jo ho aprofito. Gràcies. Marta, el micro. Sí, cadascú ha de tenir la seva cambra i un pati blau on passejar els seus dubtes. Més enllà del sol viurà el desig i la recança de la primera paraula i el somriure que s'ha perdut i no recupera. Suau serà, però, l'ombra de la tarda, darrere els núvols allargada com un lliri. Gràcies.